Hòstia, que feia temps que no gravàvem en aquest plànol, tu. És guai, perquè, bueno, pues veia el mar i ja, vosaltres no, però jo sí. Bueno. Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bombón! I què tal? Com esteu? Esteu bé? Esteu correctes? Genial! Jo la veritat és que estic molt i molt bé. Estic molt content i començo a estar més content, doncs per què? Doncs perquè ara estem al març. Al març ja canvia l'hora. Comencem a entrar a la primavera, el caloret. El caloret! El caloret! És genial, això és genial. I per cert, l'entrada que he fet ara és la puta entrada més èpica que he fet en la puta vida al puto canal. I el pal que estava aguantant, que és aquest és com un pal, sabeu allò del rotllo de paper per netejar-se el cul? Pues això, però allargat, i aquest suposo que devia ser per embalar o no sé què puta merda, vale? Però mira, he utilitzat això, però bueno, ara ja no l'utilitzo, així que fora, al carrer. I bueno, doncs, en aquest vídeo, i com sempre us dic a tots els últims vídeos, com veieu el titulet, aquí baix, us presento dues noves sorpreses. Dues noves sorpresetes. Una sorpreseta és que us presentaré a un amigo nou, vale? Que tindrem al canal. I qui cony serà aquest amigo i per què i no sé què. Bueno, doncs aquest amigo, acabat us parlaré una miqueta d'ell, vale? Més endavant al vídeo. I ara doncs deixem això una mica palancat. I l'altra part, o sigui, les dues coses, vale? Us he parlat de la primera, us parlo de l'altra. Doncs l'altra és una nova millora de qualitat, bueno, és una mica cutre, vale? Perquè jo sóc així, jo sóc cutre, vale? De per si, de per vida sóc cutre. I, bueno, doncs ho veureu més aviat al final del vídeo, vale? I, bueno, doncs és per millorar una miqueta la qualitat del canal, vale? I una coseta més. Bueno, doncs aquest temps transcorregut des de l'últim vídeo d'encenent el foc i tal, ha passat un cert temps, perquè, bueno, doncs va ser Carnaval, que el que em va passar a Carnaval dona per un altre vídeo, que ja faré algun dia, i també he estat d'exàmens, amb un munt d'exàmens abans d'exàmens, perquè jo faig una setmana d'exàmens, vale? I abans d'aquesta setmana jo tenia exàmens i fins ara no he pogut estar tranquil, no he pogut assentar-me i dir, bueno, anem a gravar un vídeo. I també he estat uns dies així mig atontat, que no sabia què gravar i tal, i doncs, com que no sabia què gravar ni què dir-vos, òbviament no gravaré un vídeo dient hola, estic viu. No, si gravo un vídeo us he d'explicar alguna cosa i ha de ser aquest vídeo una miqueta interessant, perquè és que si no, de què em serveix a mi gravar un puto vídeo de merda, si no? I bueno, sense més dilatació, no, així no, no m'enrotllo més i us vaig a presentar el nou amigo, que mos acompanyarà en tota la història d'aquest canal fins que arribi un dia que digui hòstia, estic fins los collons de gravar vídeos, no vull gravar vídeos, me'n vaig de YouTube. Fins que arribi aquell dia, jo estaré amb el meu amigo per no sentir-me tan sol en los vídeos. I bueno, anem a... no, espera, abans d'ensenyar-vos lo nostre amigo, vale? Perquè serà nostre. Però us heu fixat a com vaig vestit? Però que us heu fixat? Que no ho veieu que vaig guapo, saps? És que aquesta bata, això... És que això és de jaio, és que és de jaio. Això ho porta mon avi fumant la pipa per anar a dormir o el que sigui, vale? I els pantalons igual. És que és impressionant, aquest puto pijama és molt còmode, i és que és de jaio. Bueno, el barret ja el coneixeu i les ulleres també. Però és que a més de tot això, les espardenyes de jaio d'anar per casa. És que és brutal, aquest outfit, vale? És que això deu valdre com a 1.000 euros. 1.000 putos euros! No ho te dic només ho tinc jo, perquè soc el puto amo i no hi ha ningú més com jo. I ja està, i m'he ficat molt nerviós. Joder,
No podia respirar. Bueno, ara sí. Vaig a presentar-vos al nostre amigo. Som-hi! 2000 años más tarde. Porto com una puta hora buscant la mascota, tio, i de veritat no sé on cony és perquè és que no la trobo. Només me falta un puesto de la casa que no he mirat i és la figuera. Sí que li agrada anar a la figuera, però no sé, què cony hi fot allí, saps? I com cony he arribat? Però no res, doncs tocarà anar a buscar-lo a la figuera, què hi farem? Som-hi! Vale, pues sí, definitivament estava aquí i ja l'he trobat i no sé si des d'aquí, no, d'aquí no, encara no el veieu sencer. Bueno, pues us lo vaig a presentar, vale? Som-hi! Bueno, doncs aquest és en Fulgencio. Es diu així perquè m'ho va dir ell, està clar. I aquesta doncs serà la nostra mascota del canal que va vindre pues fa no res a casa i és molt divertit. Òbviament no parla, però ja us dic, us acompanyarà a tots nosaltres en tots els pròxims vídeos fins que jo me retiri de YouTube. Així que t'agafo i anem al balconet a despedir el vídeo, vale? Pues venga, som-hi! I bueno, doncs ja, com us he dit, he arribat al balconet i doncs, bueno, doncs despedirem el vídeo perquè ja us ho he ensenyat tot i he donat senyals de vida i aquí el teniu, aquí, el pentinaré una miqueta més, que sempre es despentina perquè és tonto, Fulgencio, bueno, doncs aquest ens acompanyarà durant tota la nostra història, com ja us he dit i repetit. I si us agrada bé i si no també, perquè almenys jo no me sentiré tan sol i podré parlar amb algú, perquè jo moltes vegades parlo sol, doncs almenys podré parlar amb ell. Així que bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo, que us hagi resultat divertit, que us hagi desestressat una mica del que sigui que estigueu fent, si estudiant, si esteu de feina, si esteu d'exàmens, si el que sigui me la suda. Doncs espero que us hagi entretingut. I doncs ara us ficaré l'última part del vídeo, vale? Que la majoria de cops us la saltareu, però que aquest cop la veureu, doncs per què? Doncs perquè és el primer cop. Així que bueno, espero que us hagi agradat moltíssim. Ja sabeu que ens veiem en els pròxims vídeos. Molts petonets i adeu-siau! Pues va, que em deixava el Fulgencio. No me mireu el cul!